Ha sido una mañana inolvidable, como todas las que pasan en un parque. No serás tú, no serás tú. Quizás no importa el sitio y eso está de más. Si de todos mis delirios y mis cuentos solo el tuyo ha mejorado el argumento. No serás tú, no serás tú. Quizás no importa el tema y se... Mayo viene de colonias y siempre, siempre tengo por de que no m'aixequessin i de que no m'ajudessin. Però quan vaig venir ja vaig veure que no passava res. I vaig deixar de tenir por. A mi m'agrada molt les activitats que fem a les colònies i a les de primavera, perquè són sobre un tema i són bastant... són molt guais. Ahora me escondo y te observo y te puedo decir, yo mataré monstruos por ti, solo tienes que avisar. Y hace algún tiempo salté y caí justo aquí. Aquellos safaris sin fin se esfumaron sin avisar. Hoy lo he vuelto a notar. És que si tens amics amb els que et portes molt bé i tens molt bon rotllo, pots dir-los, ei, vine, i no hi ha cap problema. Amics o germans, he vingut amb el meu germà, qualsevol persona del teu entorn pot venir i no tenen cap problema. Quan més serem, més riurem. I vaja, que si riem. No es fan grups de persones amb diversitat funcional o no. O sigui, aquí tothom, els que anen a quedar rodes i els que no es junten. Per exemple, fem una gincama d'agafar coses per tot aquest càmpic de Déu, que és llarguíssim, que potser vam estar una hora i mitja o dues per fer la gincama. Doncs era igual que uns anessin a quedar rodes i els altres no. Uns s'ajudaven entre ells i entre tots ens ho feien més fàcil. Cada nube es un plan, se transforma al viajar, y no pesa y se va. Somos nubes no más. Yo me paso bé, mira. Principalment perquè a casa m'avorreixo bastant. Perquè a casa m'avorreixo bastant. Després m'ho passo bé amb els monitors, companys i tot. Amb la Paula. I... calla. Ara estem en unes colònies d'autonomia personal que aprenen en tablet i ja no tenim a casa com una possible. No, ara mateix estem jugant aquí al dominó, així jugant, i molta gent discapacitada sola a casa no se li acut jugar al dominó, però aquí t'integren, et fan funcionar, no se't para el cervell, bàsicament. La gent que coneixes no la vas a conèixer en l'altre lado ni de conya. Thank you.
que danza el viento así, nos elevará el tiempo y nos hará rodar y rodar y rodar y rodar y rodar. Como hojas que danzan el viento así, os recogerá el tiempo y os hará rodar y rodar y rodar y rodar y rodar. Como hojas que danzan al viento así, os recogerá el tiempo y os hará rodar y rodar y rodar y rodar. Guapos que el rotllo monitors persones no està molt marcat, llavors hi ha un bon rotllo en l'ambient que rius per qualsevol cosa. Primer s'ha de provar, és el que dius tu, que primer, si no ho proves no ho saps, saps? I... No. No patiu amb el tema aquest de no riure perquè riu i... Que no és avorrit, tots tranquils. I les activitats són molt guais. Tu passes molt bé, mira, els monitors i tot, hi ha un bon rotllo que per morir-se. Que danzan al viento así, os recogerá el tiempo y os hará rodar y rodar y rodar y rodar y rodar. Nunca hay final, no hay final, no es verdad, es verdad. Marcat per tota la vida perquè dius, hòstia, que guai que són aquesta gent.